important. Segon concursant, l'Enric Palau. L'Enric és director de l'empresa Red Fluid, que es dedica a fabricar diferents tipus de vàlvules i també accessoris de canonada per a alta pressió. És, atenció, és doble titulat en enginyeria industrial i naval i també és llicenciat en dret. Té dues filles, la Montana i la Filipa, i li agrada jugar a tennis. Compagina la seva feina amb un doctorat sobre vàlvules d'hidrogen d'alta pressió a la Universitat Rovira i Virgili. I el seu monòleg té un títol tan suggerent com Hidrogen, ets un malparit. Enric! Us heu preguntat mai per què no hi ha avions elèctrics? O per què no hi ha excavadores elèctriques o camions elèctrics? Però en canvi veiem cotxes elèctrics per totes les autopistes. El problema està que amb vehicles pesants necessitaríem tantes bateries que al final no és òptim. Imagineu-vos un avió carregat de bateries és que al final només queda espai pel pilot, el copilot i quatre caixes. Això ja es veu que no va enlloc. L'electricitat va molt bé per a alguns tipus de vehicles, però altres vehicles pesants doncs no acaba de ser molt útil. Potser n'heu sentit a parlar de que hi ha una altra energia alternativa que ens permetrà descarbonitzar el planeta. I bueno, és l'hidrogen. L'hidrogen és un gas, no pesa res. Llavors és perfecte perquè el podem transportar i és bàsic que no pesi. Però quin problema té? Que l'hem de comprimir. Imagineu-vos que la meva mà és un recipient, una bombona, i que aquest mocador d'aquí és hidrogen. I ara poso l'hidrogen a dintre de la bombona i el vaig comprimint, el vaig pressuritzant, comprimint, comprimint, comprimint. Quina és la gràcia? Que quan està tan comprimit, doncs m'hi cap més hidrogen. Agafo més hidrogen i el posem aquí a la bombona. Vaig comprimint, comprimint, comprimint. Això està a una pressió brutal. Però, per altra banda, estic transportant molt hidrogen amb molt poc pes. Què faig? Quan està tan comprimit, tinc que posar aquí una vàlvula perquè es quedi tancat, perquè no s'escapi. Però l'hidrogen és un malparit. És tan malparit que al cap d'una estona d'estar comprimit, s'escapa, desapareix. No, ara... Llavors, el tema és aquest, que a la vàlvula ara hi tornarem. Els motors d'hidrogen, a part, en comptes d'escopir fum contaminant, el que fan és que ens treuen aigua o vapor d'aigua. Per tant, la combinació és perfecta. Però si fos tan fàcil, veuríem hidrogen per tot arreu. Faria molts anys que hi haurien cotxes d'hidrogen. Però per què? Perquè, com torno a dir, l'hidrogen és un malparit, és difícil. L'hidrogen se'ns escapa per tot arreu. És la molècula més petita que tenim en el planeta. A part, l'hidrogen és inflamable, és autoexplosiu, és invisible, és inodor. Llavors, fa que realment sigui molt complicat crear una infraestructura d'hidrogen. Una infraestructura vol dir una red de tuberies i per obrir i tancar necessitem les vàlvules. Fixeu-vos, això és una vàlvula. Tots teniu vàlvules a casa vostra. Segur que a la pica de la cuina teniu una vàlvula. És l'aixeta. És tan fàcil com això. Serveix per obrir i tancar l'aigua. Doncs una vàlvula serveix per obrir i tancar l'hidrogen a dintre d'una tuberia, però quina característica? A moltíssima alta pressió. Perquè es feu una idea, l'aixeta de casa vostra ens està treballant a un bar, dos bar. Bar és una unitat de pressió. Si mai heu anat a rentar el cotxe a un túnel de lavado, la llança o la pistola que feu servir, el càrcher, ens està treballant a 100 bars. Fixeu-vos que aquesta vàlvula, el repte és que ens aconsegueixi aguantar 1.000 bars. Això és el que estem investigant. Estem investigant diferents materials, configuracions, maneres que l'hidrogen no se'ns escapi de la vàlvula, que realment estigui ben tancat. Perquè, a part, l'hidrogen, si se'ns entra en contacte amb el metall, ens crea hidrurs i fa el que s'anomena fragilització d'hidrogen. Ens el fa malbé. Llavors els reptes estan servits. Però, bueno, d'altra banda, espero que en els pròxims 2 anys aconseguir un prototip de vàlvula que sigui patentable i realment possible
que fugui zero i així contribuir al meu gra de sorra a la descarbonització del planeta. Moltes gràcies. Queda't aquí amb nosaltres, Enric. Perfecte. Molt bé, Enric. Mola, perquè entre la Paula i tu tenim el futur del planeta assegurat, tinc la sensació. Carmen Jan. Sí, moltes gràcies, Enric, pel teu monòleg, que ha sigut molt, molt entenedor, i pel truc de màgia, que ha sigut clau per entendre quin és el problema que estàs abordant a la teva tesi. Jo et faria només una pregunta, i és... tens ja indicis de quin pot ser aquest material que pot acabar domesticant aquest hidrogen? Clar, estem buscant materials que siguin molt poc permeables, és a dir, que l'hidrogen no penetri a través del material. I el problema està que, a part, les vàlvules és un conjunt de molts materials, no només ens en serveix un. Però tenim uns polímers PIC que s'anomenen, que sembla que estan donant molt bons resultats, unes aleacions d'acer amb una composició química que ens estem com inventant cada vegada a mida perquè no fragilitzi, estem amb allò. Jo crec que anirà per aquí. A veure si tenim sort. Gràcies. A veure si ho aconseguim. Gràcies, Carmen. Gràcies també, Enric. Un aplaudiment per ell. Adéu.